ho ha sabut per la marca de les serradures, una petita taca de pols que ho terra embruta. La butaca de l'avi, feta de canyes i fusta, és plena de corcó. Pareixia que ja havia desaparegut, que ja no podria d'aquella menja alimentar-se. I una capa de vernís, així volia confirmar-ho. Però ja ha tornat. En aquesta butaca, l'avi sella, a la porta de l'estanc que els feixistes volgueren furtar-li. Allí, mirant la gent entrar i eixir amb la seua eterna tipa, jugaven els nets i a voltes, en sentir a la ràdio l'himne dels vencedors, ell també el cantava, canviant-li la lletra per espant de la família. Ara la butaca, després de tants i tants anys, és plena de forats, com tants buits i tantes fosses que volgueren trepanar la nit en compte d'estrelles. Però també els cucs han arribat tard. Les serradures són el signe de la fusta esvanint-se, trista cendra d'un bosc en flames, però mai no podran fer caure cap estrella del cel de la memòria.